Això, vinga. Em dic Rubén. Hola, me dic Adrià. Bueno, les competències bàsiques... Català tampoc no és tan difícil. Són com una... Primer hi haurà un dictat que t'ho dirà 3 vegades. La primera perquè ho escoltis, la segona perquè escriguis i la tercera per repassar per si t'has deixat alguna cosa. I després, el segon, seran 2 textos, que hi ha una sèrie de preguntes que hem de contestar i llegint-nos el text. I la tercera és una cosa una miqueta més difícil que per exemple, és sobre... Hi ha un dibuix d'una noia i un dibuix d'una motxilla. I tens que contestar unes preguntes que això ja és més difícil. Segueix tu, Adrià. De mates hi ha la primera pregunta que és sumar, restar, i multiplicar i dividir, que és de A, que arriba fins a A i F. Després ve la segona pregunta que és la G que és la G, que ara no me'n recordo com es diu, però sé que aquella era fàcil. Després... Hi havia problemes? Sí, hi havia massa problemes. Sí, hi havia uns quants problemes. Hi havia problemes, sí. I que eren fàcils o difícils? Bueno, molt fàcils, eren molt fàcils per mi. I tu, Adrià? Les he trobat una mica enrevessades, algunes preguntes. La de l'avió, per exemple, que deia que cada dos bitllets d'avió li descomptaven un tant per cent. Sí, la meitat d'un dia, La meitat... Ostres, jo he descomptat 2 bitllets enters. Però t'has equivocat, Adrià. Bueno, semblen difícils a simple vista, però en realitat són molt fàcils. Clar, depèn. Sí que no hi ha problema. Però també has de pensar que qui no ha estudiat li deu costar, i a més que hi ha 10 pàgines, però el professor ja t'ho explica bé. Hi ha 2 professors. Hi ha 2 professors, un per 6è A i un per 6è B, i si hagués 6è C, en el cas que es torni a veure aquest vídeo, doncs també n'hi haurà un. Molt bé. I s'expliquen bé. Com a mínim el meu s'explica bé. Us heu posat nerviosos, Rubén? Una miqueta, però encara ens falten 2 proves. Una de castellà, la primera hora, i segona hora, la d'anglès. Que la fareu demà? Bueno, la d'anglès no sé si ho podré, perquè l'anglès a mi m'acosta,